La Diputació de València ha convertit el CIRA en la capital de la identitat valenciana. El president de la Corporació Provincial, Jorge Rodríguez, ha inaugurat al Museu Municipal de la Ciutat, el MUMA, l'exposició Memòria de la Modernitat, amb les joies artístiques de la institució, una mostra que es podrà visitar a la localitat fins a març de l'any que ve. Es tracta de tornar un patrimoni que és del poble al poble, precisament. No? Però, a més, es tracta de donar un pas més enllà. Nosaltres sempre teníem l'obsessió de per què, quan es parlava de fer una exposició d'artistes de primera qualitat en municipi, sempre es plantejava la possibilitat de fer còpies i no de portar originals. No? Nosaltres pensàvem que, igual que un ciutadà de València, ciutat, té dret a veure originals també la gent d'Alzira, també la gent de la Ribera o la gent de la Plana d'Utiel o la gent de qualsevol altra comarca valenciana, té que tindre aquest mateix dret de gaudir d'un patrimoni que és de tots. No? En el cas, a més, d'avui, en el cas de l'exposició així en Alzira, jo crec que aporta importants novetats, que efectivament el que mostren és aquesta imatge d'identitat valenciana que ha de tindre aquesta exposició i també aquesta imatge de modernitat que va tindre la Diputació i que treballem dia a dia per recuperar des de l'actual Diputació, des del quadre del Tribunal de les Aigües, sense cap dubte un quadre magnífic i, a més, jo crec que no podia trobar millor ciutat en la que exposar-se des de feia molt de temps, que estava en el Palau de la Generalitat, fins al fet de que la primera institució que becara a dones fora la pròpia Diputació, com es veu en esta mateixa exposició, que és una clara mostra de la modernitat que entranyava ja fa dos segles la nostra institució i que, des de l'UOU, avui volem continuar apostant per ella. L'exposició inclou un centenar d'obres d'artistes com Sorolla, Pinazo, Benlliure o Equipo Crónica, que deixen constància de la modernitat d'una institució amb dos segles d'història que, entre altres avanços, es va anticipar al que avui serien les beques Erasmus i va concedir a les dones artistes el mateix protagonisme que als homes. Entre les peces més destacades es troben Escola de París, d'Equipo Crónica, o el Tribunal de les Aigües, de Bernardo Ferrandiz. Per a la ciutat d'Alzira, per a la comarca, suposa un abans i un després en l'àmbit cultural, no?, de la ciutat. I és important també el fet de que la Diputació isga dels seus palaus, isga dels seus despatxos, que la cultura puga eixir de la ciutat de València i puga recórrer totes les nostres ciutats, i sobretot perquè la visió que sempre hem dit és que la Diputació està junta als seus pobles, no? I que millor manera de fer poble que traure el coneixement de la ciutadania, l'art i la cultura i els seus artistes, i la representació valenciana tan important que tenim en aquesta exposició. En paral·lel a Memòria de la Modernitat, els veïns de la Ribera podran descobrir la història i els serveis que presta la institució provincial en la mostra Coneix la Diputació, que podrà visitar-se en la Casa Alòs d'Alzira també fins a març de l'any que ve, moment en el qual ambdues exposicions es traslladaran a la ciutat de Gandia.